Queden moltes desigualtats de gènere a reivindicar per aquest 8 de març. El sostre de vidre, el terreny enganxifós que sobretot recau sobre els cossos de les dones migrades, les desigualtats salarials, la també desigual distribució de les cures, l'assetjament sexual i per raó de gènere, i molt s'ha avançat en les últimes onades feministes, però encara queda molt per avançar. Per aquest 8 de març, i en el marc de les professions socioeducatives i de l'acció social, el que a mi m'agradaria reivindicar és la visibilitat de les dones, i no només de les dones categoritzades com a blanques, sinó també que les dones categoritzades com a no blanques i racialitzades per això, que han quedat molts cops i solen quedar invisibilitzades dins de la història i en les seves aportacions socials i per la transformació social també, no? I crec que és important remarcar la seva importància per poder difondre tot allò que han pogut fer amb les seves accions individuals i col·lectives, amb les seves aportacions teòriques, perquè les dones i les nenes i les adolescents i les joves tinguin referents on puguin emmirallar-se i puguin veure que és possible un canvi i que elles estan implicades també dins d'aquest canvi. I per tant, és important, no?, investigar i recuperar totes aquestes genealogies feministes i genealogies de l'acció social protagonitzades per dones per poder contribuir en el canvi social i canviar també els imaginaris que encara recauen sobre l'altra meitat de la població, que som doncs, nosaltres les dones. I per tant, també fer un canvi en el que és la history, que és la història d'ell, per la her story, que és la història també de les dones dins de la transformació i l'acció col·lectiva.